La direcció a les Terres de l'Ebre d'Unió Democràtica de Catalunya ha confirmat que militants i dirigents del partit al territori participaran a la manifestació contra el transvasament a Barcelona que la plataforma en defensa de l'Ebre ha convocat el 18 de maig a Amposta. No obstant això, ho faran sense portar signes distintius del partit. De fet, el secretari general d'Unió, Josep Maria Pelegrí, ha assegurat que la direcció nacional del partit respecta la posició de la militància de les Terres de l'Ebre sobre l'assistència a aquesta manifestació, igual que quan van participar en les manifestacions contra el Pla Hidrològic Nacional. En aquest sentit, el president comarcal d'Unió al Baix Ebre, Joan Caballol, ha apuntat que és possible que hi participin militants i dirigents del partit. La direcció intercomarcal de Unió Democràtica de les Terres de l'Ebre haurà de decidir i serà qui decidirà si nosaltres participarem o no participarem en aquesta manifestació. Per tant, en aquest sentit, com que vostès han vist que he trucat el timbre i hem vingut aquí, la pregunta no la responc jo. Nosaltres donem ple suport a l'actuació que des de les Terres de l'Ebre ens diguin la gent nostra de Unió Democràtica i a ells els hi correspon decidir i, per tant, manifestar-se en aquest sentit. Hi ha bastanta gent d'Unió Democràtica. Les manifestacions de l'extint PHM, un extint en part del 2000, sí que hem de dir que és bastant probable que igualment en aquesta mateixa d'això ens animéssim a qui participen. No, no anirem amb banderoles perquè crec que no hem de portar banderoles de la nostra formació, sinó que hem de defensar el territori. Peregrí ha aprofitat per acusar el govern de mentir i manipular els ciutadans ebrencs actuant d'esquena al territori i negant el consens amb el tema de l'aigua. El dirigent democristià ha reiterat l'aposta del seu partit pel transvasament del Roine com a mesura estructural d'abastament. No obstant això, ha negat que el seu partit s'oposi frontalment a transvasar aigua de l'Ebre a Barcelona. Per la seva banda, Joan Caballol ha lamentat que, de la mateixa manera que plantegen una canonada cap amunt, les inversions i infraestructures cap al sud no acaben arribant. A més, Caballol ha arribat a afirmar que el projecte del Partit Popular era millor que el de la interconnexió perquè va permetre la presentació d'al·legacions i el de l'actual govern deixa en situació d'indefensió els ciutadans ebrencs. Finalment, ha explicat que el transvasament a Barcelona no és una qüestió de falta d'aigua, sinó de moviments econòmics. Perquè és una cosa que s'ha tornat a fer esquenes del territori, damunt, en un tràmit legal que no permet ni fer al·legacions, en la qual cosa genera una indefensió enorme al territori, i continuant amb un agreujament, que és la segona part de la pel·lícula, en què sols planteja la tuberia per amunt, i quan la tuberia és per avall, sigui elèctrica, sigui de telefonia, sigui de no sé què, no sé què passa, que mai hi ha un euro. Però això no pot ser. És dir, el territori, si som Catalunya, som tots, i si no val la pena ser una república independent. Però en aquest moment, el gran greuge que la gent sent, a part de veure amb impotència que no pot ni recórrer, no pot ni dir una al·legació, almenys en això, hasta el PP al seu moment ho va fer el millor, perquè et permetia a través d'aquest projecte tu pugui al·legar fer el procediment que em corresponia. No? I hi ha preguntes divertides, perquè com tot és tan puntual i tan aquestes punxades així estranyes i aquestes coses així, clar, i si ara plou, també si era puntual, és dir, tornaran a derogar el dit decret? No. D'altra banda, la Comissió Executiva Intercomarcal d'Unió Democràtica a les Terres de l'Ebre s'ha reunit aquest dijous per abordar els preparatius del Congrés Nacional Ordinari de la propera tardor.